La stoltícia és capaç de batre cada dia les seves millors marxes. Un gram de miopia, una unça d'avarícia, una terça de supèrbia, mitja mentida i xerratades d'ignorància. I un polsim de mala llet. Hi ha uns fets que són irrefutables, els li agradi o no li agradi a vostè. I és que el Partit Popular se va presentar el passat dia 22 de maig amb un programa electoral absolutament nítid. Aquest programa que jo li donaré en acabar perquè crec que no se va veure ni mirar, evidentment. Pàgina 126, versió castellana, pàgina 121, versió catalana. Absolutament inequívoc. Estil, estava en el programa electoral. El varen votar i varen guanyar nosaltres per majoria. És fals. El seu programa parla molt genèricament de millorar el nivell de les llengües estrangeres. No s'hi parla mai de TIL ni de trilingüisme. Sabeu quina era la promesa electoral del PP en matèria educativa? Consens. A més, es comprometien a la lliure elecció de llengua, per acabar imposant un TIL, un model lingüístic obligatori, on no s'atén a l'elecció de les famílies ni a l'autonomia dels centres. I per cert, què se n'han fet de les altres promeses del PP? Crear ocupació, no retallar les pensions, millorar el finançament de la UIP, escoltar els pares, que se n'en recorden d'aquestes promeses. S'hi podrien dedicar un poc amb aquestes i guanyaríem tots. Hombre, no sé què vol que li digui. Qualsevol és lliure de creure les barrabassades que cregui oportú. Estem en un país lliure. Si compres preferents, encara que no tinguis precedents, és perquè vols. Som un país lliure. Continuarà.